Bon dia. Aquesta modificació consisteix en incorporar les mesures de la norma territorial cautelar que ja s'apliquen des de 2016. Segons l'equip de govern, aquesta modificació pretén protegir el territori i evitar l'especulació urbanística a sòl rústic. Un dels principals canvis consisteix en la reducció de les dimensions dels habitatges, posant un límit màxim de 900 metres cúbics al volum de les edificacions. També es redueix la urbanització difusa al camp. No es podrà construir en parcel·les segregades, a no ser que la segregació s'hagi fet a causa d'un títol hereditari o per donacions de pares a fills. A més, amb la intenció de conservar el territori, no es podrà construir en terrenys protegits per directives comunitaris. I també s'apliquen mesures d'estalvi d'aigua, limitant el volum de les piscines a 60 metres cúbics. Aquesta modificació s'ha aprovat amb els vots en contra del Partit Popular perquè consideren que no compta amb el suficient consens social i asseguren que quan tornin a governar la revisaran per aconseguir el consens necessari. Ara s'obre un termini d'exposició pública en el qual tot aquell interessat pot presentar al·legacions. Recordem que es tracta d'una aprovació inicial i que a partir d'aquest moment hi ha 2 anys per poder fer l'aprovació definitiva. Tal qual està aquesta norma escrita en aquests moments, lògicament el Partit Popular no l'aprovaríem en aquest sentit. Per tant, podria dar-se molt més cas que aquesta norma no arribés a ser una norma plasmada en aquest pla territorial. Ara, per fi, tot arriba en aquesta aprovació inicial, aquesta modificació del PTI, que realment el que fa és posar a dret tot això que era aquest desgavell, aquesta falta de regulació absoluta. Si esperam molt més per tramitar aquesta modificació, que nosaltres entenem que té que entrar en vigor, pues correm el risc de que, com ell diu i desitja, no s'arribi a aprovar mai, no? Que això és interès del Partit Popular, ho tenim tots clar.